Poques vendes en el primer diumenge de rebaixes. Aquesta és l'opinió generalitzada dels botiguers i botigueres del centre de la ciutat, ja que en aquest primer festiu d'obertura de l'any les vendes han estat molt fluixes. Bueno, por la mañana bastante bien, pero ahora por la tarde ya ves tú, bastante tranquilita, porque supongo yo que la gente está más en el centro y aquí en Terrassa se nota un poquito menos. Durant aquesta primera setmana de rebaixes les vendes han augmentat, però no tant com en anys anteriors. Crec que és a tenor de tot el que va últimament, fluixet. Actualment jo crec que hi ha rebaixes sempre, i aleshores això fa que la gent no agafi aquella embranzida, saps? De quan s'acabava un dia i l'endemà tot es convertia en rebaixes. Jo crec que és per això, bàsicament. Bueno, el tema de las rebajas, al principio sí que es verdad que los dos primeros días sí que se nota el mogollón porque eran días festivos, o sea que no habían empezado el colegio, pero luego ya cuando ya empiezan las clases y todo, pues todo pega un poquito de bajo. Pel que fa a l'obertura en dies festius, des dels comerços es pensa que cada cop menys gent els aprofita per comprar. És el mes de desembre i en diumenges que han obert, que jo personalment opino que no fa falta. Sí, a més que qui treballa a botiga ha de descansar i necessites un dia de descans sí, perquè la feina puja massa, però hi ha diumenges que no hi ha la feina que dius, uah, hi haurà un munt de gent. No, és com un altre dia normal o baixa bastant. Jo crec que ara ja hi ha masses diumenges oberts i aleshores la gent, aquella gràcia que li pot fer anar un diumenge a comprar, doncs esclar, la gent també està una mica saturada, llavors cada vegada el quart menys, el cinquè menys, i jo penso que haurien de ser molt puntuals. Els festius d'obertura de l'any 2019 seran el 7 de juliol, el 12 d'octubre i el 1, 6, 8, 15 i 22 de desembre.